Hi havia una vegada, en un bosc encantat, un professor molt especial. No era un professor comú i corrent, sinó un elefant savi i amable que es deia professor Eliot. Tenia unes enormes orelles que agitava com a ventalls quan explicava alguna cosa emocionant i una memòria prodigiosa que guardava tots els secrets del bosc. Professor Eliot vivia en una acollidora aula al mig del bosc. La seva pissarra era un tronc gegant i els seus pupitres estaven fets de fulles seques i molsa tova. Tots els animals del bosc, des dels petits conills fins als imponents lleons, acudien a les classes ansiosos per aprendre. Un dia, mentre ensenyava als ocells a cantar melodies encantadores, professor Eliot va tenir una idea brillant. Va decidir portar els seus alumnes en una aventura educativa a través del bosc perquè poguessin aprendre de la mateixa natura. Així van començar les emocionants excursions del professor Eliot. Cada dia, acompanyat pels alumnes, explorava un racó diferent del bosc. Els ensenyava com identificar plantes per les fulles, com rastrejar empremtes al fang i com observar les estrelles per predir el clima. Una de les lliçons més valuoses que el professor Eliot va ensenyar va ser la importància de cuidar el medi ambient. Va mostrar als animals com recollir escombraries i reciclar, i junts van plantar arbres per mantenir la seva llar saludable i bonica. Els animals del bosc adoraven el professor Eliot. No només aprenien coses noves cada dia, sinó que també es divertien i reien mentre exploraven. L'aula al bosc esdevingué un lloc d'amistat i descoberta, on cada criatura se sentia especial i valuosa. Un dia, mentre exploraven la riba del riu, van trobar una antiga relíquia. Era un llibre ple d'històries i de coneixements de temps passats. Professor Eliot ho va obrir amb compte i va començar a llegir als seus alumnes sobre les llegendes del bosc i els contes d'altres terres. A mesura que les històries cobraven vida, els animals es van sentir encara més connectats entre ells i amb el seu entorn. Van comprendre que eren part d'una història més gran, una història d'amor i cura de la natura. Amb el temps, els alumnes del professor Eliot es van convertir en mestres en els seus propis drets. Van compartir el que havien après amb altres animals i junts van treballar per protegir el bosc i tot el que hi havia. I així, el professor Eliot i els seus alumnes van viure feliços i en harmonia, cuidant del bosc i de cadascun dels seus habitants. La seva aula enmig del bosc es va convertir en un símbol d'aprenentatge, amistat i amor per la natura, i el seu llegat va perdurar per sempre a les fulles i el vent del bosc encantat.